La objectiva, el temps dels pobles. En temps de democràcia, les diputacions s'han consolidat com un espai que, en teoria, havia de servir per redistribuir la inversió pública en els municipis, especialment en els pobles menors que, per les seues dimensions, no poden fer front a determinades inversions. Per tant, sobre el paper, les diputacions havien de promocionar la igualtat entre la ciutadania, més enllà del tamany de la localitat on s'habite. Però què ha passat en realitat? En realitat, i sobretot en la realitat valenciana, una imatge val més que mil paraules. El que, segons la llei, ha de servir per potenciar la igualtat ha servit moltes vegades per multiplicar la desigualtat. La Diputació ha usat tradicionalment els seus fons de forma discrecional. A Alacant hi ha municipis que han rebut indiscriminadament més que altres sense cap motiu tècnic. Les persones que vivien a un o altre poble han vist condicionats els seus drets segons el color polític del seu alcalde. Les diputacions han usat els diners públics per dirigir les inversions en els pobles amb objectius partidistes. La realitat amaga una perversió democràtica alarmant, perquè pressuposa que els ciutadans que no pensen d'una determinada manera han sigut castigats amb menys recursos públics de les diputacions. Ara, al 2016, el debat sobre la necessitat o no de les diputacions està latent. A Compromís, pensem que cal tancar el model actual, retornar la veu als alcaldes i alcaldesses dels pobles. Això implica centrar l'esforç en reduir l'aparell polític de les diputacions, però mantenint els seus serveis a la ciutadania. Però, mentre el govern de l'Estat, que és qui té la competència de mantenir o no les diputacions, pren o no la decisió, què fem amb elles? El grup Compromís a la Diputació d'Alacant ho tenim clar. Hem d'avançar en dues direccions. Cap a l'autonomia dels pobles, cap al respecte als regidors i regidores que han sigut votats a cada poble. Clar i ras, s'ha d'acabar amb el fet que rebre una subvenció de la Diputació implique un procés de rogatòria per part de càrrecs elegits als pobles. A diferència dels diputats i diputades de les diputacions, ells i les regidores han sigut triats per sufragi universal. Tenen la màxima legitimitat democràtica. Cap a la democratització en el repartiment dels diners públics. Cal objectivar els motius per rebre o no una subvenció. Per això, el grup Compromís a la Diputació d'Alacant hem preparat el Pla Objectiva, una proposta per als pressupostos del 2017 basada en retornar la veu als pobles i en potenciar la democratització de cada euro que s'envia als pobles de les comarques del sud. El Pla Objectiva veurà la llum el proper 25 d'octubre a Alacant i es presentarà al plenari de la Diputació d'Alacant al novembre com a proposta per a la seva inclusió definitiva en els pressupostos del 2017. El grup Compromís a la Diputació volem fer arribar al govern d'esta institució, del Partit Popular, amb el recolzament d'un diputat trànsfuga de Ciudadanos, esta proposta que pretén tenir una visió constructiva i de futur. Pla Objectiva, el temps dels pobles.